Ah, mira, aquesta foto està bé. Sí, són maques les fotos que m'ha tret. Jo em busco, que estic allà al darrere de tot. Això saps on és? Vols que t'ho digui? És cert, tu, no? Ho dic? Això on era, Bilbao? Portugalete. Ah, Portugalete. És un viatge a Bilbao, aquest. Sí. Els records de tots aquestes folgues són agradables quasi tots. Perquè primer tens la sort de poder-te veure amb gent que fot temps que no et veus i et fa gràcia, no? I després, les atencions que hem tingut des de l'agrupació. Jo vaig estrenar amb el viatge a Bilbao, que m'ho van recordar ahir la meva dona, que és la que més o menys disfruta també de les folques i les disfruta molt al 100%. Aquesta de Bilbao va ser la primera i a més va ser una de les maques també, perquè va ser llarga, no és una regional, sinó era la folca que sorties ja amb una distància més especial. 2006, Tarragona, la primera va ser. Ah, sí? Mira. No s'ha pogut veure bé, doncs. Dic jo, eh? Els que tenim la sort de viure aquí a Barcelona o a prop d'aquí, doncs tens l'oportunitat de veure i de fer algun festeig amb ells. En canvi, amb la folga et venia gent de tot arreu, d'Andalusia, del nord, i clar, doncs et feia molta il·lusió, caram, veure gent que havíem estat anys convivint junts. És el Sotil. I la veritat és que a mi em va fer una il·lusió molt gran tornar a veure el Sotil. Havia arribat a anar amb ell d'habitació amb algun desplaçament, precisament a Bilbao vam estar junts. I el Sotil era un personatge. I tornar a veure allà i estar a la taula junts amb la seva dona i tots, a mi el Sotil, doncs jo l'admirava, el Sotil, i era jugador i company d'ell. No, va estar bé aquella trobada. Bueno, ei, jo crec que de les millors. Lisboa va ser molt maco. Molt bonic, va ser un viatge molt bonic. A més, és que és una ciutat molt guapa, nosaltres la coneixíem, d'haver anat a jugar allà. Sí. Hi havia encara, suposo, el record de tots. Allí a Benfica jo no el tenia, perquè no, però jo l'havia vist al meu poble, que hi començaven a haver televisió, es veure el partit de... La final, de Berna. Sí, de Berna, sí. Bueno, doncs aquest partit era un partit que va marcar també, el Barcelona va marcar molt, i els aficionats. I vam estar allà al seu camp, amb l'Àguila i tot, i no sé qui va organitzar allò, es va menjar allà al palco, i va ser sensacional. Lisboa va ser guapa. Verona també molt maca, perquè Verona té molta història i és una ciutat per veure. Jo és dels viatges que quasi que me'n recordo més de tots, fixa't, el de Verona. Jo, més o menys, me'n recordo de tots. Jo també, també. I de tot, sense especial, perquè he estat bé en tots. Jo m'ho he passat sempre molt bé. I sap greu, aquest any, doncs mira, que tindrem que estar sense poder gaudir d'aquests dies. Molta gent esperaves aquest dia per veure't. Bé, doncs tindrem que esperar un any més.